La URB és la segona millor universitat jove de tot l'estat. Així ho ha determinat la revista britànica Times Higher Education, que cada any elabora un rànquing de les universitats més potents en menys de 50 anys d'història. La Rovira i Virgili només té per davant la Pompeu Fabra en el context estatal. Pel que fa a l'escala internacional, la Universitat Tarragonina es col·loca en el lloc 164 de més de 500. És una satisfacció i un orgull que un any més la Rovira i Virgili estigui molt visualitzada, molt ben visualitzada en aquest rànquing, el rànquing de Times, de les 50 de les universitats en menys de 50 anys. El rànquing té en compte 5 categories: docència, recerca, citacions, internacionalització i transferència de coneixement i innovació. Un dels paràmetres que més pes i en els que més assolim nosaltres la nostra excel·lència és precisament la qualitat dels treballs que divulguem en tota la comunitat científica. El paràmetre de citacions és l'indicador o l'ítem que millor valorada surt a la nostra universitat. I això reflecteix perquè té un pes considerable en aquest rànquing. Enguany en primera posició s'hi ha situat la Paris Science et Letters. En aquest rànquing hi ha representades universitats de 74 països d'arreu del món.